Les 40 setmanes de la transformació de Hara. 27a setmana. Consciència espaiosa. Després de l'experiència inspiradora amb la ment de principiant, Hara es va trobar amb ganes d'explorar més sobre la manera com percebia el seu entorn i la seva pròpia ment. Durant la sessió setmanal, la seva mentora, la Laia, va introduir un nou concepte que semblava fet a mida per la seva recerca constant d'amplitud i llibertat: la consciència espaiosa. Quan ens enfoquem massa en els detalls d'una experiència, com un pensament o una emoció concreta, sovint ens hi quedem atrapats. És com fixar-se només en una branca i oblidar-se de tot el bosc que l'envolta, va explicar Laia. En canvi, amb la consciència espaiosa, volem anar més enllà de les experiències particulars per connectar amb el context més gran, com si observéssim des del cel obert. Hara va tancar els ulls i va imaginar-se sobrevolant la seva vida, tal com Laia suggeria. Quantes vegades havia quedat atrapada en una situació o emoció concreta, com la fricció constant amb els seus pares o els dubtes interns sobre la seva relació amb en Miquel. Quan es quedava centrada en aquests temes, la seva perspectiva s'estretia, limitant-se al problema immediat. Com una lupa que només veu la punta de l'iceberg, va pensar. Aquella tarda, la Laia va guiar-los en una pràctica per experimentar aquesta consciència àmplia. La pràctica començava per enfocar-se en un únic punt, com la respiració, observant-lo amb detall. Després es feia un pas enrere mentalment, ampliant la consciència per incloure altres sensacions del cos, els sons de l'entorn i fins i tot la respiració dels altres participants de la sessió. Deixa que la teva ment sigui com el cel, un espai infinit i obert, va murmurar Laia. Els pensaments i les emocions són com els núvols, sorgint i passant per aquest espai ampli. Observa'ls sense identificar-te amb ells. Hara va notar com, a mesura que seguia les indicacions, el seu cos es relaxava i la seva percepció s'eixamplava. Durant uns instants, va sentir una estranya sensació de llibertat, com si la seva consciència fos capaç d'encaixar totes les tensions, preocupacions i desitjos sense que res fos més important que l'altre. Tot era part d'un mateix conjunt, canviant constantment, com els colors al cel durant el capvespre. Aquella sensació d'espaiositat li va portar una calma profunda i va decidir aplicar aquesta perspectiva més enllà de la meditació formal. L'endemà al matí, Hara va començar la seva jornada amb una nova intenció. Quan va entrar a la botiga de la seva família, on la seva mare estava reorganitzant prestatges i el seu pare parlava amb un proveïdor amb la seva energia habitual, va intentar veure'ls amb la mirada àmplia de la consciència espaiosa. En comptes de quedar-se atrapada en les reaccions inicials, com la impaciència quan la seva mare li va demanar ajuda en lloc de deixar-la preparar els seus plans per al dia, va fer una pausa i va permetre que aquell moment es tornés part d'un marc més ampli. Aquest moment és només un núvol més en el meu cel, va pensar. Va deixar que la impaciència passés sense identificar-se amb ella, sentint l'espai que hi havia darrere de la seva reacció. La petita distància que va crear entre el sentiment i la seva identitat li va permetre respondre amb més calma. Per què no? Avui tinc temps per ajudar-te abans de marxar, va dir. La mare es va girar, sorpresa per l'amabilitat inesperada. Ah, moltes gràcies, Hara. Pensava que tenies pressa. No tant com sembla, a vegades, va respondre amb un somriure tranquil. Durant el dia, Hara va continuar practicant aquesta mirada expansiva. Quan es va trobar amb en Miquel per dinar, van acabar discutint sobre una proposta de treball que a ella li semblava arriscada i que a ell li semblava una gran oportunitat. Normalment, Hara hauria insistit en el seu punt de vista amb tota la seva energia, volent imposar la seva opinió per evitar la sensació d'incomoditat que generava la divergència. Però amb la consciència espaiosa
va notar l'aparició de la seva pròpia resistència i també la resposta defensiva d'en Miquel. Va respirar profundament, visualitzant la conversa com una dansa de pensaments, opinions i emocions que sorgien i s'esvaïen. Va deixar que tot formés part d'un context més ampli, la seva relació amb en Miquel, el suport mutu, l'amor que s'havien anat oferint, fins i tot les seves diferències de visió. «Miquel, sé que estàs entusiasmat amb aquest projecte», va dir amb una calma que el va sorprendre. «Potser estic mirant-ho massa des d'un punt de vista limitat. Explica'm més». L'obertura i l'espai en les seves paraules va desarmar completament la tensió. En Miquel va deixar anar la seva postura rígida i durant la resta del dinar van parlar amb més honestedat i comprensió, explorant com podrien trobar un equilibri entre la seva manera d'assumir riscos i el sentit pràctic que Hara valorava tant. A mesura que la setmana avançava, Hara va continuar experimentant en aquesta consciència expansiva en altres situacions. Va descobrir que, quan es donava permís per veure el context més gran, no se sentia tan atrapada en els petits detalls. Era com passar d'un pla detallat a un mapa general, veient el recorregut complet en lloc d'enfocar-se només en una cruïlla complicada. A la nit, abans d'anar a dormir, va seure a la terrassa de casa seva, mirant el cel estrellat. Va recordar el que la seva mentora havia dit. Tot el que experimentes és part del cel més gran de la teva consciència. Amb els ulls posats a la foscor, il·luminada per les estrelles, va somriure. Els pensaments, les emocions, les tensions, tot tenia el seu lloc, però res era tan gran com per omplir completament el cel de la seva consciència. Havia descobert una nova manera de veure's a si mateixa i el món, on fins i tot les tempestes internes tenien espai per dissipar-se, deixant un horitzó sempre obert. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.